Molt bon dia. Molt bon dia a tothom. Un cop iniciada la sessió constitutiva amb la lectura del decret de convocatòria per part del secretari general, com a president de la mesa d'edat i d'acord amb l'article 2 del reglament, declaro oberta aquesta sessió. Diputats i diputades, autoritats que ens acompanyeu, senyores i senyors assistents, treballadors del Parlament i dels mitjans de comunicació que cobreixen aquesta sessió, moltes gràcies. Els desitjo un molt bon dia a tots i totes. Jo hauria de començar aquesta sessió dient també bon dia, haig de dir bon dia president Benach, president Rigol, presidenta Carme Forcadell. I gràcies per ser aquí, per honorar aquesta sessió. Però hauria de dir també bon dia president de la Generalitat. Bon dia, consellers del Govern de la Generalitat. Però ja ho veuen, ni el president de la Generalitat ni els membres del seu govern seuen al lloc que els pertocaria. Els uns presoners, els altres a l'exili, la resta destituïts. Espero que em perdonin, doncs, si abans de continuar amb el procediment d'elecció dels membres de la mesa expresso algun dels sentiments que imparables omplen el cap. Vindran dies per actuar, per pensar, tots nosaltres, tots vostès, senyors i senyors diputats, amb dedicació i responsabilitat en la nostra condició de representants dels 7,5 milions de catalans i catalanes. El que sento avui, en canvi, prové més del cor que del cap, més de l'experiència viscuda que de la reflexió tranquil·la. I el que sento és, per una banda, una acumulació d'indignació front a les agressions que cada dia vivim, però també, els hi asseguro, una creixent suma de raó i de raons, de conviccions afermades sobre el present i el futur del nostre país, d'aquesta Catalunya que no es rendeix, que no es resigna, que vol seguir sent el que és, el que ha sigut sempre, per poder construir el país nou, lliure, just i digne que volem ser. Mirin, avui jo no hauria de ser aquí. Sense aquestes eleccions imposades des de l'Estat a l'empar de l'article 155 de la Constitució, jo no seria aquí. Podria seguir sent un ciutadà políticament compromès, això sí, però més espectador que actor, més assistent a manifestacions o a debats que no pas representant d'aquests manifestants o d'aquests ciutadans. Diguem-ho clar, qui hauria de ser avui aquí són precisament els que no hi són. El president Puigdemont, el vicepresident Oriol Junqueras, els consellers Joaquim Forn, Lluís Puig, Clara Ponsatí, Toni Comín, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, que ens podrien acompanyar des de la llotja, ben certament. I hauríem d'estar fent un altre debat que no aquest. Hauríem d'estar fent un debat, diguem-ne, aquest sí, ordinari. I quin hauria de ser aquest debat? No el que estem obligats a fer avui sobre qui té dret i qui no té dret, sobre les condicions dels nostres representants i les seves situacions i els seus drets individuals, com a ciutadans i com a representants dels ciutadans. Hauríem d'estar tenint, crec jo, un debat sobre la taula de diàleg que s'hagués hagut d'obrir entre tots nosaltres i la representació de l'Estat. Una taula de diàleg per avaluar la situació sorgida a partir de l'1 d'octubre i per arbitrar de comú acord les vies per la verificació democràtica de la voluntat dels catalans i catalanes. Aquesta seria la normalitat acceptable. Una normalitat a la que no renunciem ni renunciarem. Una normalitat sorgida del mutu respecte i del reconeixement de la nostra condició de societat, amb dret a existir per ella mateixa, de subjecte polític equipat per governar-se, per expressar projectes col·lectius, per dibuixar i construir el propi futur. Avui és, efectivament, un dia per mirar endavant, per començar una nova etapa, però és també un dia per recordar d'on venim, per entendre per què som avui aquí. Mirin, és el primer cop en totes les legislatures des de l'anomenada transició democràtica que el ple de constitució d'una legislatura es celebra amb el banc del govern buit. Com em recordava en Gerard Gómez del Moral, és bo saber-ho i recordar-ho. El president Tarradellas va presidir la sessió de Constitució
del primer Parlament el 10 d'abril del 1980. Me la va presidir des d'aquí, inicialment, i després hi va assistir a tota la sessió, com va assistir igualment a la d'investidura. I el president Tarradellas aquell dia, com durant tots els anys en què va ser president de la Generalitat de l'exili, representava la legitimitat i la continuïtat històrica de les institucions catalanes. Era una institució que enllaçava directament amb la Generalitat republicana enderrocada i dissolta el 1939. De la mateixa manera que, rebuda de Josep Irla, la presidència de Tarradellas era la continuïtat institucional de la presidència de Lluís Companys, afusellat a Montjuïc el 1940 per la dictadura franquista. Deixi'm dir que tinc també ben viva la imatge potent d'aquell 30 de setembre del 2005, quan aquell mateix Parlament, amb un govern sota la presidència de Pasqual Maragall, gosava votar un text estatutari, una nova proposta que ben explícitament representava una mà estesa a l'estat espanyol. Buscaven en aquell temps un acord en profunditat amb l'Estat, un acord basat en la lleialtat i el respecte mutus, però que donés genuïna resposta també federal a l'aspiració catalana. Preteníem, quina ingenuïtat diríem avui, substituir els acords entre èlits i el mercadeig permanent per una entesa de fons, per una entesa que donés satisfacció a Catalunya al mateix temps que permetia la plasmació d'una Espanya reconciliada amb ella mateixa, respectuosa i convençuda de la riquesa derivada de la diversitat dels pobles i nacions amb els que compartir futur. Però aquella mà estesa, tots ho sabem, va ser un cop més rebutjada. L'estat espanyol sembla no en sap ni en vol saber res de reconciliació ni de sobiranies compartides. El poder es posseeix i no se'n cedeix ni un bri a ningú, menys encara a Catalunya. L'estat espanyol sembla no sap guanyar, sap derrotar, no sap compartir, sap imposar, humiliar i castigar. El 2010 la societat catalana va reaccionar per necessitat, per instint de supervivència, front a l'evidència que l'estat espanyol havia decidit completar un projecte d'estat que incloïa l'assimilació definitiva de Catalunya com a realitat política, econòmica i social diferenciada. L'acció col·lectiva d'una part molt significativa d'aquesta societat catalana ha estat formidable al llarg d'aquests anys i s'ha convertit en l'experiència democràtica europea més significativa de les últimes dècades. Això és el que l'Estat sembla que no admet, no entén ni vol acceptar. L'1 d'octubre va ser la confirmació, la culminació d'aquest període. Serà recordat, els hi ben asseguro, com el dia en què la ciutadania es va fer mestra del seu destí. Avui, per molt que el Tribunal Constitucional anul·li la comissió que vol creada per esbrinar i delimitar responsabilitats del que va succeir aquell dia, no el podrà esborrar de la nostra memòria col·lectiva. Potser per això l'Estat prescindeix ara de qualsevol fórmula basada en el diàleg i el respecte. Ja no importa, sembla, que se note el empeño. No importa. Nosaltres seguirem, anem a pres, coneixem bé les nostres forces i mesurem millor les de l'Estat. Sabem el que podem esperar d'Europa i el que no podem esperar dels seus grans estats, però som Europa i serem part activa de la regeneració europea. El vot del 21 de desembre, i vaig acabant, és la confirmació de l'1 d'octubre. El vot del 21 de desembre és també un bon mapa de la societat catalana d'avui, diversa, complexa. La societat de la que aquest Parlament haurà de saber expressar amb el màxim respecte a tots i a cadascú, amb la imprescindible sensibilitat i proximitat. No abandonarem la via democràtica, assumirem el repte del contrast viu i directe amb la ciutadania catalana, en el camí d'un projecte per a tots els catalans i catalanes. Un projecte que si fos contra o sense els ciutadans perdria tot el sentit, sense tots ells. Un projecte als que molts anomenem república, però que també podria dir-se llibertat, justícia, equitat i progrés. Amb en Jordi Sànchez hem coincidit molt sovint en actes i en diverses oportunitats compartint uns versos del cant de la Senyera que serveixen també com a definició del país i del moment. Són molt breus. Diu, dona veu al teu cantaire, llum als ulls,
i força al braç. És a dir, dona la veu i el vot al poble. Dona intel·ligència als que han de prendre decisions, a les institucions, al govern i al Parlament. I dona resistència, fermesa, tenacitat al capteniment col·lectiu de la ciutadania catalana. La resistència i la intel·ligència que caldrà per guanyar la llibertat d'Oriol Junqueras, Joaquim Forn, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez i per accelerar el lliure retorn de Carles Puigdemont, Meritxell Serret, Clara Ponsatí, Lluís Puig i Antoni Camín. Aquest país serà sempre nostre. Moltes gràcies i visca Catalunya.